Hola, em dic Vicenç i en aquest canal trobaràs tot de reflexions, opinions, propostes i pràctiques relacionades amb la pràctica del ioga. Són tot de reflexions que de vegades sorgeixen dins del que és la comunitat, més enllà de l'estora, en les classes, i que les comparteixo per qui li pugui interessar. Avui posarem mirada a la meditació, a l'iniciació de la meditació, però ja no tant com a pràctica, sinó també veure com poder aplicar algunes de les parts que veurem dins de la pràctica de meditació en el nostre dia a dia. Així que, si creus que et pot interessar aquesta informació sobre la meditació, et quedes a veure el vídeo. Doncs res, si segueixes veient el vídeo és que estàs interessat en la pràctica de meditació. I anem a posar mirada primer, què és la meditació? La meditació, quan parlem o quan sentim la paraula meditació, a què ens referim? La meditació, en realitat, utilitzem la paraula meditació en realitat quan parlem de dues coses. Un és un estat de la ment, és un estat meditatiu, i l'altre són totes aquelles pràctiques tècniques que t'indueixen cap a aquest estat. El que avui veurem és una pràctica de meditació que representa que et convida a entrar en un estat meditatiu. I aquesta pràctica es coneix com a Kaya Stheriam. Però la part més bonica del vídeo per mi és veure com cada una de les etapes de la pràctica de Kaya Stheriam, com les incorporem en el nostre dia a dia, que no sigui una pràctica que es quedi només en aquell moment que jo m'assento, sinó que allò que faig quan jo m'assento, aquella pràctica que jo faig quan m'assento a meditar, com això té una incidència en el meu dia a dia, no? I com ho puc incorporar-ho també en el meu dia a dia. La pràctica té diferents etapes. Comença per una primera etapa, que és seure, una segona etapa que és fer consciència que ocupes un espai, una tercera etapa que és sentir-te arrelat com aquests arbres, una quarta etapa que és obrir-te les sensacions, però anem a veure, hi ha més etapes, però anem a veure cada una d'elles, el per què, no? D'entrada, quan ens assentem a meditar, i més en els nostres inicis, hi ha molta incomoditat. I és interessant veure aquesta incomoditat i veure com et relaciones amb aquesta incomoditat. Aprendre, o no és tant aprendre, sinó poder-te alliberar de moltes desbloquejos i tensions que hi ha en el teu cos per sentir comoditat i quietud física. És molt interessant aquest espai, perquè en realitat, quan tu t'assentes, la voldries desfer de seguida, perquè aquelles incomoditats són molt incòmodes. Però ens hem de començar a aprendre a relacionar amb les incomoditats des d'un lloc que no sigui el rebuig. I això ho podem aplicar-ho a moltes coses del nostre dia a dia. És la primera etapa, però és que per mi és increïble aquesta etapa. El fet de seure i començar a percebre que t'escaparies, que voldries desfer-la de seguida, que realment és incòmode. I aquestes incomoditats t'ensenyen diferents espais del teu cos que s'ha somatitzat tensions, bloquejos. Aquesta és la primera etapa i ja la pots aplicar a qualsevol cosa del teu dia a dia. L'etapa 2 és prendre consciència d'on estàs ubicada. És veure que tu formes part d'un tot i que hi ha un lloc on tu estàs ubicada dins d'aquest espai. I permetre't sentir aquest espai, que és el teu lloc. Aquí i ara estic aquí, assentat, i prenc consciència de la part frontal del meu cos, prenc consciència de la part posterior, prenc consciència del meu costat dret, del meu costat esquerre, de tot el cos com a una unitat, no? És a dir, aquest cos està dins d'un espai i prenc consciència d'aquest cos i repasso cada una de les parts del meu cos, la part frontal, la part posterior, un lateral, l'altre lateral. Després anem a una altra etapa que moltes vegades
comparteix que et sentis com arrelat, sentir la base de la postura, sentir una bona base. Això et convida a sentir l'estabilitat. Tots aquests arbres que estan aquí arrelats no tenen aquesta estabilitat. Per molt vent que faigui, estan arrelats a la terra, estan ben anclats, anclades. Et dona un anclatge que és molt interessant en el teu dia a dia, perquè qualsevol cosa ens fa trontollar, no? Llavors, recordar aquest arrelament en el teu dia a dia, quan sentis que algú et trontolla, sentir aquest arrelament que pots percebre en aquesta fase de la pràctica és molt interessant. Sentir-te arrelada, i aquest arrelament et permet que la teva columna creixi, sentir com crees espai a cada una de les vèrtebres, i és com si el teu cap anés a buscar la llum, no? De fet, observa la vida com creix de la terra cap al cel. Tot necessita una base, una estructura, els edificis necessiten uns bons fonaments, i des d'aquí es construeix, no? Llavors, aquesta part de la pràctica et convida a això, a que trobis uns bons fonaments, que trobis un bon arrel, perquè puguis créixer, perquè puguis anar a buscar la llum, sentir-te ben arrelada, ben anclada. Un cop hem fet aquesta fase, em ve una que per mi és increïble, que és portar consciència a les sensacions que hi ha. Sensacions físiques, temperatura, pulsació, formigueig, pressió, tensió. Hi ha un munt de sensacions que no els hi parem mai atenció. No només això, sinó que el que et convida a aquesta fase de la pràctica és el següent. A no rebutjar aquella sensació que igual no t'és agraïda, tampoc aferrar-te a les coses que et són molt agraïdes, sinó a cultivar aquesta capacitat de transitar el que hi ha d'una forma conscient, sense rebutjar i sense aferrar-te. Moltes vegades en aquesta fase sí que veus que estàs rebutjant o que hi ha sensacions que es volen expressar i no troben aquest espai, hi ha bloquejos que encara no han trobat aquest espai on poder-se expressar. És una fase on aprens a relacionar-te amb les diferents sensacions, les diferents polaritats, la sensació de fred, calor. És una fase de la pràctica per mi increïble. I en el nostre dia a dia això és molt útil, perquè en el nostre dia a dia hi ha moltes situacions que et connecten amb un espai on veus que estàs rebutjant o que t'aferres allò, no? I aquesta fase et convida a aprendre a estar en aquest espai on permets que les coses s'expressin com es volen expressar, respirar-les, transitar-les conscientment. Quan has fet aquesta part de parar atenció a les diferents sensacions i com elles s'expressen, ve una altra etapa de la pràctica. I és portar la consciència a cada una de les parts del nostre cos. Per mi, aquesta part és molt interessant. Primera perquè cada cop que tu portes consciència a una part del teu cos, estàs fent connexions neuronals. És com encendre diferents interruptors. El cos físic i el cos mental no estan separats, estan íntimament lligats. Llavors, el fet de tu portar la consciència a cada una de les parts del teu cos, estàs encenent diferents connexions neuronals. S'ha vist que si tu portes consciència al teu cos i vas buscant aquesta quietud i permets que el que hi ha en cada una de les parts del teu cos es pugui expressar, això fa que el soroll de la ment baixi. El fet de portar la consciència a cada una de les parts del teu cos també et prens a relacionar i vincular-te amb els diferents bloquejos que s'han instaurat en aquestes parts del teu cos. El que dèiem abans, no? Poses mirada i aquella part del teu cos troba un espai on aprens a relacionar-te i vincular-te des d'un lloc on no t'hi aferres ni rebutges. Permets que el que hi ha està bé. Aprens a cultivar aquesta part també compassiva, aprendre a relacionar-te i vincular-te amb el teu cos. I això és interessant en el teu dia a dia perquè hi ha moltes situacions que et veus rebutjant parts del teu cos, que perquè tinc mal de cap i agafaries el cap i el tiraries, no té sentit, no? Potser et vol dir alguna cosa, aquella part del teu cos, que en aquest moment està expressant una sensació, no? S'expressa a través d'una sensació que normalment no és agraïda. Evidentment que jo em trobo en moltes situacions on no sé relacionar-me. També aprens a veure això, no? Que hi ha molts moments que no saps relacionar-te, no has après encara a relacionar-te amb aquestes sensacions que no et són agraïdes.
Però és interessant aprendre a portar consciència a cada una de les parts del teu cos perquè també es va aquietant. L'inquietud és el que et faria moure, no? Però el fet de portar atenció a cada una de les parts del teu cos va fent que aquest cos cada cop es vagi aquietant. I al final d'aquesta fase, el que van a buscar a la pràctica és sentir la quietud física. I de fet hi ha una part de la pràctica que et convida a que deixis que ressoni la quietud i que encara que sorgeixi l'impuls de moure una part del teu cos, no la moguis. De vegades, quan estem en aquestes pràctiques, sorgeix la necessitat d'una picor, una coïssor i et surts d'aquest espai, no? Et fa treure aquesta sensació, et fa sortir igual que et fa sortir de la presència un pensament. El que et convida a la pràctica és que puguis transitar aquesta coïssor o aquesta incomoditat conscientment, que no li donguis una resposta, que et situïs amb l'observador i veguis tot el que està passant en allà. És una part d'aprenentatge, aprens a cultivar una part molt interessant que és la observo i transito conscientment, no la rebutjo, no m'hi aferro, transito el que està passant conscientment. Estàs allà i et convida a sentir la quietud. La quietud i també la calma. Sí? En quietud, però una quietud de calma, on tot va baixant. Quan el nostre cos físic s'aquieta, de vegades el podem arribar a percebre i de fet la pràctica et convida que sentis, en diuen rigidesa dins de la pràctica de vegades, però no és una rigidesa de soc rígid, no, de fermesa, com les pedres aquestes, no? Sentir-te ferm, aquesta fermesa, deixar que ressoni la fermesa com una piràmide o com una gran muntanya de les que tinc aquí darrere, sentir el teu cos, la quietud, l'estabilitat, la calma, però també la fermesa, com una gran muntanya. I això fa que aquesta quietud ressoni, que aquesta calma ressoni i aquesta fermesa, i el teu cos deixa de tenir protagonisme. Aquesta etapa de la pràctica fa que, pum, és com si desaparegués el cos d'alguna manera. No desapareix, evidentment, però sí que deixa de tenir protagonisme. I després la tensió, quan ja el teu cos s'ha calmat, s'ha aquietat, ja quasi ni el perceps, l'altre que és més tangible és la respiració. Et conviden a que portis l'atenció al patró de respiració, ja que el cos físic, el cos energètic està molt relacionat amb la respiració, el cos mental estan íntimament lligats. Per això les primeres fases hem portat consciència al cos, com ens relacionem amb el cos i la quietud física, per ara portar l'atenció a la respiració. Tots tenim uns patrons de respiració i és permetre que la respiració s'expressi tal qual, és obrir-te a veure que la respiració, quan l'observes i es pot expressar, observa que anem cultivant tota l'estona la capacitat de mirar, d'aprendre a parar atenció, com ara tot el que m'envolta, no? Però, en comptes de posar atenció al que m'envolta, posar atenció al món intern. I al moment que tu observes la respiració, de vegades pot passar que veguis que rebutges el patró de respiració, que t'és incòmode, tot això pot passar. Que sents una respiració que és pot rítmica, passa, però també passa de vegades que quan permets que això sigui tal com és, sense aferrar-te ni rebutjar, sinó permetre que sigui tal com és la respiració, va canviant la respiració i es va aquietant. I com més es va aquietant la respiració, més presència hi ha. No? És com hem anat passant per totes les fases i aquesta seria l'última etapa. No? Tu portes la consciència a la respiració, la ment es va calmant, va florint, va sorgint un estat de presència i aquest estat de presència la ment divaga molt. El que et convida a la pràctica és que trobis moltes vegades un punt on focalitzar l'atenció. Necessitem de vegades un anclatge, perquè si no la naturalesa de l'aigua és una, la naturalesa del foc és una,
I en el moment on vivim, la naturalesa de la ment és molt moviment. Llavors, necessitem de vegades un anclatge, permetre'ns concentrar-nos, focalitzar-nos en un espai. I aquí és on entren moltes d'altres pràctiques de meditació. Què vull dir amb això? Que aquestes etapes que hem anat veient, el que et conviden és crear les condicions per entrar en d'altres pràctiques que unes et permeten o et conviden a concentrar-te només en la respiració. L'altra, focalitzar-te en un punt. L'altra, aprendre a observar els pensaments. N'hi ha moltes pràctiques i tècniques. Tu has de trobar la teva, però aquesta que us he descrit, o que us he convidat a mirar les diferents etapes, tot això ho podem portar-ho en el nostre dia a dia. No és algo que queda en una pràctica quan me sento. O sigui, la pràctica de meditació, a part de tots els beneficis que ens aporta quan la fem, és en el nostre dia a dia, no? Anem aprenent això, a transitar conscientment cada una de les coses que ens passen. I per mi hi ha una part molt bonica. Quan tu no reprimeixes, i això s'ha vist a nivell de neurociència, permets que pugui aflorir el que hi ha en el nostre inconscient, totes aquestes incomoditats físiques, bloquejos, cada cop troben un espai on expressar-se, no? I et permetrà veure coses que et són molt incòmodes, en realitat. És així. O sigui, la pràctica et permet veure incomoditats, perquè com més les mires, més permets que es puguin expressar. Menys les rebutges i més cultives la compassió. I és increïble estar en aquest camí on no us ho explico des d'un lloc on en sé, sinó des d'un lloc on estic aprenent i simplement compartir-ho, no? I compartir-ho a través del grup, a través de la comunitat, més enllà de l'estora, amb les diferents mentories. El fet de trobar tribu ens ajuda molt, això, per compartir, per trobar-nos cada dia, perquè és una pràctica que és individual, però el fet de trobar comunitat, el fet de trobar amb qui poder compartir el que et passa i posar-hi mirada, per mi és imprescindible. Així que res, ja sabeu, l'invitació és que practiquem, perquè tots aquests espais de teoria estan molt bé, però com deia un mestre que es deia Sivananda, val més un gram de pràctica que tonelades de teoria, i no es tracta de fer-ho bé o fer-ho malament, no, es tracta d'obrir-te a l'experiència, i si necessites acompanyament, evidentment, hi ha molts professors, hi ha moltes pràctiques, i aquí sota trobaràs l'enllaç si vols formar part de la comunitat, on seràs benvinguda. Salut!